Reial de Madrid. Construït al segle XVIII, el Palau Reial de Madrid, també conegut com a Palau d'Orient, és, amb 135.000 metres quadrats de superfície i més de 3.418 habitacions, el palau més gran d'Europa. Els actuals reis resideixen al Palau de la Zarzuela. El Palau Reial de Madrid allotja una bona part dels actes oficials presidits pel rei, com la presentació de credencials dels ambaixadors estrangers, la celebració de concerts, audiències o els banquets d'estat. Les principals sales que es conserven són el Saló del Tron, la Cambra del Rei o Saló Gasparini i la Sala de Porcellana de la Fàbrica del Buen Retiro, totes tres del regnat de Carles III d'Espanya. Dins del palau es troba l'Armeria Reial, contenint una infinitat d'objectes relacionats amb el món militar, la col·lecció més important del món d'instruments de música realitzats pel mestre Stradivarius i una rica col·lecció de tapissos, porcellanes, mobles i objectes d'art. El Palau Reial és visita obligada si us trobeu a Madrid.